Este llibre de multes del segle XV ja parlava del meló d'or. En ell multaven als que els furtaven. Passats els segles continuen les referències i gràcies a este comerciant d'Ontinyent, Joan Penedès, el meló d'or va tindre protagonisme en la Segona Guerra Mundial. Winston Churchill era un gran bevedor i un bon vivant, amant de la bona taula. Evidentment coneixia els melons que una empresa d'Ontinyent venia en Covent Garden. En l'evacuació de Dunkerque, un diputat que no era del seu partit va posar en dubte el valor del soldat britànic. Churchill va comparar el valor dels soldats britànics, els soldats imperials o de l'imperi, en els melons d'or. Actualment, Rafael és l'únic llaurador que cultiva este producte autòcton que no necessita reg. Jo el conec fent-lo tota la vida, dels meus abuelos, dels meus pares, i ara després ha continuat jo fent-ne. I és un meló que es cria exclusivament així. Recentment, uns estudis de la Universitat Politècnica reconeixen que la seva llavor és única, un meló molt sucós que l'únic requisit per acollir-lo és que tinga el color de l'or. Demanem a la conselleria és que, a més estudis que anem a entregar-los, facin un estudi de viabilitat i, a més, ens atorguen una marca de qualitat que identifiqui el meló de groc d'Ontinyent com a un meló, un producte únic. Sols es venen a Ontinyent i estos dies encara podem comprar-los i emmagatzemar-los, com fan els seus veïns, perquè ens duren fins l'abril.